És un servei que ofereix habitatge temporal a joves entre 16 i 21 anys, com a mitjà i suport per al seu creixement personal per poder adaptar-se en el seu entorn social en plena independència. El que oferim és assessorament, acompanyament i, sobretot, un pla educatiu i un projecte perquè es puguin adaptar socialment en el seu entorn. Hem de pensar que són joves que no tenen recursos financers per poder-se independitzar, no tenen una família en la qual se puguin acollir i que necessiten aquest habitatge per poder-se adaptar i incloure socialment. La missió, sobretot, és oferir-los creixement en el que fa referència al model social, relacional, laboral, de maduració personal i de creixement personal. Sobretot, el que els volem fer no sols és un recurs d'habitatge, sinó que els hi fem un procés d'assessorament, acompanyament i projecte educatiu per empoderar-los i que optimitzar la seva inclusió social en plena autonomia. Són projectes que ens venen marcats per la Generalitat de Catalunya, són els que ens porten els joves, i el que nosaltres fem és intentar fer que s'encaixin bé socialment i que es puguin adaptar en el seu àmbit sociolaboral, en el seu entorn, sobretot. Nosaltres el que volem, essencialment, és aconseguir la seva autonomia en un context de dificultat social, el que volem és la seva inclusió social i per això el que fem és fer-los participar activament en molts recursos sociocomunitaris. El que volem és la igualtat, que se sentin iguals als altres joves. El que volem també és la seva capacitació, és a dir, preparar-los per poder-se adaptar correctament en un futur en el seu context social. La seva normalització, és a dir, que entenguin el lloc on estan i com se poden adaptar i com es poden millorar en un futur. Essencialment també el que requereix tot això és molt treball en equip i molt treball en xarxa de tots els actors que participin en això, perquè aquests joves viuen en dificultats socials i el que volem és que s'adapten. Un bon indicador per nosaltres és la seva adaptació laboral. És a dir, si aconseguim que aquests joves es preparin, els preparem i que siguin autònoms i que se sàpiguen afrontar les seves situacions de forma molt individual, no sol grupal, i que tinguin un encaix laboral, doncs per nosaltres ja és un èxit. Per tant, podem dir que en l'últim any hi ha 11 joves que han estat en aquests pisos, doncs ja veiem clarament que s'han adaptat bé socialment i laboralment estan ja treballant, i la nostra idea és que en el proper any una vintena més també puguem fer el mateix pas i que estiguin adaptats laboralment.